Buon pomeriggio a tutti, specialmente agli amici italiani. Innanzitutto voglio ringraziare l'invito che ho ricevuto a partecipare in questo bello convegno e anche vorrei scusarmi per non poter essere tra voi e per non poter fare il mio intervento in italiano, come era il mio proposito. Finalmente lo farò in catalano ed spero che questo non sia una difficoltà per nessuno e così possa farmi capire per tutti. I també us demano disculpes perquè estic una mica afònic. El tema de la meva exposició és l'eco di Lullo a Valencia tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento. A conseqüència del reviscolament cultural identitari que genera el moviment de la Renaixença, en les darreres dècades del segle XIX i les primeres del XX, al País Valencià es varen produir diversos processos de reivindicació i recuperació d'obres i escriptors considerats com a clàssics, entre els quals val la pena destacar l'edició del Tirant lo Blanc, que porta a terme Maria Aguiló, el projecte d'edició de les poesies d'Ausiàs March, que en 1860 impulsà l'Ajuntament de València, el propòsit de publicació de les obres de Joan Reis de Corella, que entre 1870 i 1874 barallaren Vicent Querol i Maria Aguiló, i la sol·licitud pública d'edició del Vita Christi d'Isabel de Villena, que en 1914 llançà l'historiador Elies Tormo. Doncs bé, dins d'aquest context de descobriment, recuperació i estudi dels més prestigiosos escriptors medievals, seria lògic esperar que un escriptor de les dimensions de Ramon Llull haguera gaudit d'un cert protagonisme, però tanmateix, així que ens endinsem en la producció literària i l'activitat intel·lectual valenciana d'aquelles dècades, comprovem com el doctor il·luminat és el gran absent de la branca valenciana de la Renaixença. Cosa que d'entrada, i vist el ressò que el seu nom i obra havien gaudit o hi gaudien a Barcelona i Mallorca durant aquell mateix període, no deixa de causar una certa sorpresa. D'aquesta manera, únicament es localitza la presència de Llull en la producció d'un únic poeta valencià vuitcentista, Teodor Llorente, que l'esmentà dues vegades. En la composició titulada El poeta Adolf Blanc, que compongué com a rèplica o protesta els versos amb què Blanc havia concorregut als Jocs Florals de Barcelona en 1868, i el poema En casa d'un antiquari, de 1911, en què Llorente evocava Llull com a apòstol i místic esperit, deia. Aquestes són les úniques al·lusions a l'escriptor mallorquí que he sigut capaç de localitzar en la producció literària de la Renaixença valenciana. És possible que hi hagi alguna més, però en qualsevol cas, del que estic segur és que Llull fou un escriptor gairebé ignorat pels valencianistes del 800, de manera que haurem d'esperar fins al segle XX per a trobar mostres palmàries de l'interès valencià per la vida i l'obra de l'il·lustre mallorquí. Així, iniciada la nova centúria, en gener de 1901, el diari Las Provincias publicà una breu notícia provinent de Palma en que se anunciaba que de ella se ha reunido la comisión organizadora del proyecto de monumento que se trata de erigir a Raimundo Lulio, habiendo acordado abrir un concurso para los planos y dibujo de aquel. I 3 anys després, en juliol de 1904, també deia que la col·lecció Biblioteca Catalana había reanudado las publicaciones de obras raras y curiosas que tanto crédito le proporcionaron, amb un llibre de Ramon Llull. Es tractava del volum Fèlix de les meravelles del món, que inicia Jeroni Rosselló i que a la seva mort finalitza Àngel Aguiló. Les que acabe de reportar, però, no deixen de ser el que podríem qualificar com 4 referències lul·lianes aïllades en el context cultural valencià. Perquè el ben cert és que no s'hi troben més al·lusions a Llull abans de l'any 1933, el moment en què, en plena Segona República Espanyola, se celebrà el 7è centenari del naixement del doctor il·luminat. D'aquesta manera, convidat per l'entitat Acció Cultural Valenciana, que havia sigut fundada 3 anys abans per diversos estudiants universitaris, el 31 de març d'aquell any, el poeta i estudiós mallorquí mossèn Llorenç Riber i Campins pronuncià a la seu del Conservatori de València una interessantíssima conferència sobre Llull. Així, a través de la ressenya que publica Las Provincias, sabem que de presentar el ponent se n'ocupà el prestigiós polític Joaquim Reig i Rodríguez, que aleshores dirigia el Centre d'Actuació Valencianista i era regidor de l'Ajuntament de València. Reig assegurà que, deia, la persona de Raimundo Lulio ha sido desconocida y mal interpretada. També que l'anàlisi de la vida i l'obra de Llull demanava la comprensió d'un filòsofo, la intuïció d'un poeta
y el hondo sentir de un sincero cristiano. Y que, como esas cualidades las posee a maravilla don Lorenzo River, era natural que su vocación de Lulio fuese una constante ascensión hacia las claridades lulianas. Pel que fa a la conferència de River, en els dies posteriors, el setmanari El Camí publicà un article que estava signat per Francesc Alcaide i Vilar i que tenia tot un altre caire. Alcaide assegurava que, escoltant River, tota la poesia, deia, la llegenda, els seus desitjos, ardiments, delícies espirituals i sensuals que converteixen la vida de Llull en una flamerada desllumenadora, apareixien davant dels nostres ulls i de la nostra imaginació en una visió poètica encisadora. Això és el que comentava Alcaide. 8 mesos després d'aquella conferència, en desembre de 1933, se celebrà a la ciutat occitana de Montpeller un homenatge a Llull amb motiu del 7è centenari del seu naixement. L'acte fou organitzat per la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya i comptà amb l'assistència d'una 80ena d'universitaris procedents de tot el territori catalanoparlant. Pel que fa a la participació valenciana, sabem que s'hi van fer presents 11 estudiants pertanyents a l'Agrupació Valencianista Escolar, entitat que havia sigut fundada en octubre de 1932 amb la voluntat d'estendre la cultura autòctona més enllà de les aules. Els expedicionaris valencians iniciaren el viatge cap a Barcelona, on havien d'ajuntar-se amb els participants catalans i mallorquins el dia 6 de desembre, i l'endemà de matí hi realitzaren visites als edificis de la universitat, l'Ajuntament i la Generalitat. De vesprada, participaren en una sessió literària sobre, deia, nuestra personalidad y los caracteres propios de nuestra lengua, una sessió que estigué presidida per Pompeu Fabra. Finalment, el viatge a Montpeller tingué lloc l'endemà, dia 8 de desembre, en 3 confortables autobuses, diuen les cròniques, que varen iniciar el trajecte davant de l'edifici de la Universitat de Barcelona. Una vegada arribats a Montpeller, els joves es dirigiren a la ciutat universitària, un espai certament simbòlic per als valencians i per múltiples raons, entre les quals perquè, com recordava Robert Moroder, un d'aquells universitaris expedicionaris, en esta ciutat universitària, deia, de tan gran renom, es conserva una torre, dita dels Pins, que recorda el lloc de naixement de l'home més gran per a tots els valencians, d'en Jaume I, i on els valencians depositàrem flors de la nostra terra. Això és el que deia Moroder. Per la nit tingué lloc la sessió d'homenatge, el plat central de la qual fou la conferència que, amb el títol de L'ideal de Ramon Llull, pronuncià l'erudit Ramon d'Alòs Moner. L'acte es clogué amb la lectura del poema La barraca, de Teodor Llorente, que, segons afirma la premsa valenciana, fou escuchada con curiosidad y deleite por todos los asistentes. D'aquesta singular manera agermanaren aquells universitaris els noms de Llull i de Llorente. Posteriorment, els expedicionaris varen ser obsequiats amb un vi d'honor que tingué lloc a l'Hotel Anglaterra. En quin acte, diu Moroder, parlaren representants de totes les terres occitanes i cal mentar especialment el magnífic discurs improvisat del senyor Adams, catedràtic de la Facultat de Lletres de Montpeller, en correcte català, deia Moroder, en què glossà magníficament passatges de la vida de Llull i feu menció de la unió espiritual i quelcom més d'espiritual que va desenrotllant-se entre totes les terres occitanes. Això escrivia Robert Moroder. Com resulta evident, a poc que llegim aquelles cròniques, el record i l'evocació de Llull varen ser instrumentalitzats pels participants de l'homenatge per a impulsar la fraternitat entre els territoris que, en la seva concepció, integraven la Gran Occitània. No d'una altra manera es poden interpretar les paraules amb què també Robert Moroder finalitzà el relat dels actes commemoratius i que diuen així: si Llull haguera tornat a la vida en aquells actes que en honor seu se celebraven, una satisfacció immensa hauria plenat el seu esperit, puix haguera pogut fruir de la germanor de totes les terres occitanes representades pels elements més joves i decidits, pels estudiants universitaris. A banda de la conferència de Llorenç River i dels actes d'homenatge que tingueren lloc a Montpeller, des d'un punt de vista valencià i lulià, cal destacar també les 2 ressenyes bibliogràfiques que redactà Enric Soler i Godes en els anys 1933 i 1936 respectivament, a propòsit de sengles volums de Llull que varen veure la llum a la col·lecció popular Barcino. La primera d'aquestes ressenyes feia referència al llibre Pàgines escollides de Ramon Llull, que enllestí Ramon d'Alòs Moner i fou publicat en 1932. Al llarg del seu comentari, Soler qualificava Llull com el català de més gran intel·ligència,
que en ple segle XIII produeix un nombre d'obres considerable, de tota mena. I també destacava que quantitat i qualitat hi ha en la producció luliana, que no sols estava integrada d'obres literàries, filosòfiques, teològiques, poètiques, didàctiques, etc. La segona ressenya s'ocupava de l'edició que Ramon Aramon i Serra feu del llibre d'Amic i Amat, títol que inaugurava la sèrie titulada Els clàssics catalans modernitzats. D'aquesta manera, Soler i Godes hi assegurava que, entre tota la producció de Llull, el llibre d'Amic i Amat és l'obra de major perfecció, ja que en ella, espontàniament, canta la fruixança del seu amor vers a Déu, centre on giravolta tota l'obra luliana. Això és el que deia Soler i Godes en 1936. I acabe, no vull allargar-me més, us faig només un resum del meu treball. Acabe. Tal com he dit al principi, Llull és el gran absent de la Renaixença valenciana, ja que no fou fins ben entrat el segle XX que els intel·lectuals valencians començaren a donar mostres fefaents d'interès per la seva vida i obra. I és el cas que aquesta llacuna valenciana, podríem dir, aquesta manca d'atenció envers un autor clàssic que des de 1859 fou repetidament recordat per catalans i mallorquins, mereix una explicació. Així, en la meva opinió, el dèficit d'interès que els valencianistes del 800 manifestaren envers Llull es deu bàsicament a dos factors. D'una banda, al desconeixement que devien tenir-ne. I d'una altra, i sobretot, al fet que el paper, podríem dir simbòlic, que Ramon Llull acomplí entre els autors de les branques catalana i mallorquina de la Renaixença, en tant que representant de la fe, aquest paper l'acomplí entre els membres de la branca valenciana de la Renaixença Vicent Ferrer, un predicador i teòleg medieval que, com el doctor il·luminat, també dedicà bona part de la seva vida a recórrer el món predicant la bona nova als infidels. Un sant, Sant Vicent Ferrer, per cert, que coneixeu bé a Nàpols, ja que la seva imatge es venera a la Basílica de Santa Maria de la Sanitat. I un sant a qui, seguint una tradició centenària, els escriptors valencians de la segona meitat del segle XIX varen concedir un destacadíssim protagonisme, fins a convertir-lo en una marca d'identitat valenciana. Encara avui ho és, una marca d'identitat valenciana i molt potent. D'aquesta manera, és ben probable que els protagonistes de la Renaixença valenciana consideraren que, en tant que símbol medieval, Sant Vicent Ferrer era més valuós encara que Ramon Llull, no sols per la seva insubornable fidelitat a la llengua, sinó perquè havia aconseguit ser elevat als altars. I en un moment de construcció i recuperació identitària, i d'acumulació d'emblemes i exponents, diguem-ne, nacionals, regionals en la terminologia de l'època, en aquest moment de recuperació i acumulació d'emblemes, per tal de definir un àmbit simbòlic valencià destinat a perdurar, la tentació d'exhibir una glòria local religiosa de renom internacional, que segons la creença popular, a més, sempre s'havia mantingut fidel a la llengua, doncs aquesta tentació devia tenir la seva força i importància. De fet, la reivindicació del nom i la memòria de Ferrer encaixava plenament en els objectius d'aquells valencians vuitcentistes, ja que, tal com fa anys apuntar el professor Pere Rosselló, en referència a Mallorca, i és plenament vàlid per al País Valencià, deia Rosselló, la Renaixença va explotar la mitificació del nostre passat medieval per tal de reforçar el sentiment d'orgull propi i autoestima. D'aquesta manera, el medievalisme de la nostra Renaixença no era tan sols l'expressió d'una actitud nostàlgica, motivada per la migradesa del moment, sinó també una estratègia per iniciar un procés de recuperació de la pròpia identitat. Això és el que deia Pere Rosselló. I el personatge que s'adaptava com un guant a l'estratègia valenciana, segons el meu punt de vista, era l'odiern Vicent Ferrer, que, al igual que Llull a les Illes Balears, encaixava plenament amb el medievalisme romàntic, ja que representava un model d'heroi cristià amb una biografia fabulosa tenyida de llegenda. Siga com siga, el ben cert és que els valencians de la segona meitat del segle XIX i primeries del XX se centraren a reivindicar l'escriptor que consideraven més pròxim i que damunt tenia una major dimensió mediàtica, podríem dir. I fou així que al País Valencià la gegantina figura de Sant Vicent Ferrer eclipsà la no menys hercúlia de Ramon Llull, de manera que no fou fins a la dècada dels anys 30, coincidint amb el 7è centenari del seu naixement, que els valencianistes començaren a fixar l'atenció en el doctor il·luminat.
ara ja, sense cap temor que la vida i l'obra de l'il·lustre mallorquí pogueren debilitar la més que consolidada i encara avui arxipopular i arxivenerada figura de San Vicent Ferrer. Grazie a tutti, grazie tante a tutti per l'attenzione e buon convegno, vi saluto molto cordialmente. Ciao!